3, però al principi... Al principi fem 2, normal. No? Sí, em fa molt llarg. Sí, però si no es fa molt llarg. Va, doncs va. Al començament de la cançó, 2. 2, i al final 3. Sí. Vale. No sé per què. Però és Sona... Més que res perquè ja ha pagat el CD ja fa estona. No, però està guai perquè... No, dos carrers. Està guai perquè quan Has passa sentit al final? seran 4. Ha de ser molt trist. Que et digui, diu, has sentit la cançó? Sí, però no vaig poder arribar al final. Jo que et diguin que no t'agrada, no? És veritat, sí. Sí, però no em va agradar, no? Va, ja busques cadascú. Però dic, hòstia, sí, però no vaig poder arribar al final. Ha de fer un mal. Què et sembla? Passa la Pro Tools ja? I la gravem una vegada a la I baix? la gravem com a referència? Vale. Sí. I així tu podràs fer les bataques. Ups. I ara he posat portes soldadisses. Sí, ara no sé a quin tempo... 134. Hòstia, pues igual que l'altre, crec. Igual que l'altre.